Un any i mig després de l'inici de la seva construcció, la nova C15, coneguda també com a Eix Diagonal, serà una realitat a principi de desembre, uns mesos abans del previst. De moment no hi ha data oficial, però el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat preveu inaugurar pel pont de la Puríssima aquest nou vial que enllaçarà les ciutats de Manresa, Igualada, Vilafranca del Penedès i Vilanova i la Geltrú. Si volem tenir llocs de treball necessitem infraestructures adients en els dies que vivim. És una infraestructura, jo crec, vital per les nostres comarques i pels nostres municipis. Tothom vol i suposo que necessita les millors sortides i les millors entrades pels seus municipis, però una obra d'aquesta envergadura, infraestructura important, no és fàcil passar-la per un lloc tan nodrit d'infraestructures, de vinyes. El nostre municipi en concret no és com ens és agradat en màxims, però entenem que la disponibilitat de terreny i la disponibilitat pressupostària ha quedat força bé. Des del punt de vista dels puigdalbencs serà una via per continuar i per anar ràpidament cap al Garraf. Ja la teníem des de fa un temps per anar ràpidament cap a l'Anoia, però ara ens permetrà sortir rapidíssimament cap a Manresa i anar fins al Garraf. I creiem que també, segons les informacions, serà en un lloc o altre la connexió del quart cinturó. Al mateix temps que s'ha construït la C15, la concessionària ha condicionat la que antigament havia estat carretera comarcal i que passarà a ser una via de servei que anirà de Puigdàlber a Vilanova, destinada sobretot a la circulació de ciclistes i tractors. Fa uns dies es va obrir la circulació al tram que va de Puigdàlber a la sortida a Vilafranca Nord. Nosaltres creiem que és una infraestructura que ens feia falta a la comarca degut al trànsit que baixava, que sempre hi havia unes cues de retencions importants. L'únic problema que potser que hi veiem des de nosaltres, des del municipi de la Granada, és que una mica en podríem dir la destrossa que ha fet de la vinya que teníem aquí. Creiem que al nostre municipi hi hem guanyat de cara a les sortides que hi havia abans a la carretera o cantó de dalt, a part nord, o cantó on hi ha el camp de futbol, que era un cruço molt perillós. Després també una de les coses que potser no estem massa contents de cara a el que ens han fet i que creiem que és un error de projecte però que ningú vol assumir, que ja s'ha suggerit diverses vegades, és el tema del carrer de Teuleria, la sortida aquella que tenim nosaltres, que si es pot veure la carretera queda aixecada entre 2 i 3 metres. Ens han dit que això ens ho taparan però que no ho poden arreglar. I tant per anar en direcció a la platja com Vilanova, com Vilafranca, inclús el sortir que vulgui sortir, com per anar a direcció a Manresa, nosaltres creiem que a nivell de carretera hi hem guanyat. Els 13 quilòmetres que separen per la nova C15 Vilafranca de Vilanova es troben molt avançats. Tots són d'autovia, amb 2 carrils per ambdós sentits, i actualment s'està treballant en la finalització de les capes d'aglomerat, la senyalització vertical, els drenatges longitudinals, així com l'estesa final de terra vegetal. L'Eix Diagonal serà la segona infraestructura de carreteres de major inversió dels darrers temps. El pressupost de l'obra s'eleva a 368,4 milions d'euros i la previsió inicial és d'una intensitat mitjana diària de 22.000 vehicles en el tram d'autovia entre Vilafranca i Vilanova i un total de 15.000 en el que va de Vilafranca a Puigdàlber. Bé, jo crec que és una obra important, tant pel país, en el sentit de concepció de país, no radial, no des d'un centralisme barceloní, sinó que dona moltes possibilitats
el rerepaís, el país que no passa per Barcelona, o sigui, el posar en contacte Manresa, Igualada, Vilafranca i Vilanova, jo crec que obre unes noves possibilitats d'interconnexió entre molta població, molts comerciants, moltes persones que fins ara estaven bastant separats. Per tant, ens obre moltes possibilitats comercials, moltes possibilitats de fer coses junts, i per Vilafranca i pel Penedès jo diria que és una oportunitat, però també és un perill. És una oportunitat perquè podem atraure totes aquestes persones que fins ara no venien o no es quedaven aquí, doncs atraure-les per comprar, per visitar, per estar-s'hi, però també tenim deures a fer, com és buscar i singularitzar Vilafranca i singularitzar el Penedès per tal que no ens passin de llarg. Per altre cantó hi ha temes encara a polir, que encara estem fent reunions per arreglar, com és el tema de l'accessibilitat de tots els veïns de la zona de la Serreta, que realment amb aquesta obra sembla que hi hem perdut, en el sentit que hauran de fer molta més volta per arribar a Vilafranca que no pas la que feien fins ara. Jo espero que amb això també arribem a una bona solució, perquè evidentment la C15 ha de ser un bé d'interès públic, però els veïns de la Serreta també és d'interès públic. En el tram entre Vilafranca i Olèrdola, la nova C15 circula en paral·lel a l'autopista. La variant de Vilafranca, que és tota de traça nova, tindrà característiques de carretera convencional amb amplis vorals. Hi haurà 3 sortides, la nord per enllaçar amb la Granada o Sant Sadurní, l'est que connectarà amb la Nacional 340 i la sud que ho farà amb l'AP7. On s'està anant a marxes forçades per arribar a la data prevista és a la sortida Vilafranca Sud, a tocar del municipi d'Olèrdola. Bueno, en principi per l'Ajuntament d'Olèrdola és una gran infraestructura que era demandada des de feia molt de temps. És obvi que hi havia 2 punts negres en els quals eren 2 retoms on hi havia una quantitat d'accidents important. Aquestes vies, jo penso, i és una opinió personal, que tenen la seva part molt positiva, que és perquè d'alguna manera millorem en tot el desplaçament que podia ser sobretot Vilafranca-Vilanova, que és el que ens afecta més directament a nosaltres, però algunes vegades hem de pensar que no ens donem compte que fa difícil després la relació directa que pugui tenir les persones que venen des d'altres espais, posem Igualada, posem Vilafranca, amb el propi nucli pel que passen, que en aquest cas seria Olèrdola. És difícil llavors saber com afectarà directament el que seria la restauració del propi municipi i els accessos directes als nostres nuclis. I ho dic amb el sentit de dir que moltes vegades no tenim en compte que si fem unes vies tan ràpides i tan àgils per poder arribar d'un cantó a l'altre, tenim la implicació que la persona surt des d'un punt d'origen i se'n va al punt de destí, sense parar-se en els llocs que realment potser nosaltres ens agradaria que es parés. Els diferents talussos que es troben entre Vilafranca i Vilanova s'han fet de diferent manera a la convencional. En comptes de fer una voladora amb les màquines i sota la inspecció de geòlegs, s'ha anat trencant la roca per buscar la discontinuïtat i aconseguir fer-la saltar pel seu punt natural, amb un resultat final irregular. Al cap d'un temps, la terra i l'herba acabaran guanyant terreny i s'assimilaran al sistema natural. Aquesta és una tècnica francesa nova que fins ara no es feia servir. Transmission, télévision, reportage sur moto, caméra vidéo et photo. El tram Vilafranca-Vilanova inclou 3 túnels: Montgròs, Costa Bernada i Roca Foradada, i un de senzill en el desdoblament del túnel del Garrofer. En conjunt, sumen una longitud de 4.830 metres i destaca el del Montgròs, que fa 1,5 quilòmetres. El secretari de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, Damià Calvet, explica les característiques principals d'aquest nou eix viari. Aquest és un eix que té moltes virtuts.
I el principal, és que no és una via radial, no és una via que ens uneixi amb Barcelona i amb l'àrea metropolitana, sinó que uneix territoris de l'interior, uneix Vilanova, Vilafranca, Igualada i Manresa, i per tant ens obre el territori d'una manera no radial, no lligada a l'àrea metropolitana, i per tant això crea moltes sinergies entre els ciutadans i les empreses d'aquests territoris. Recordem que l'anomenem inclús eix diagonal per aquesta no radialitat. I l'altre és que efectivament és una via d'altes prestacions, en alguns trams és una autovia desdoblada, el tram entre Vilanova i Vilafranca, en alguns trams hem fet el que s'anomena una posada zero, és a dir, deixar-la en condicions de via preferent, amb accessos segregats, i sens dubte la capacitat d'aquest nou eix facilitarà la vida ciutadana entre aquestes comarques i sobretot estimularà l'economia d'aquestes comarques. Tenim un conjunt d'infraestructures executades amb mecanismes de pagament diferit, ja siguin peatges a l'ombra o ja siguin mètodes alemanys, que condicionen enormement el pressupost del govern i del Departament de Territori i Sostenibilitat per poder planificar i executar noves infraestructures. Concretament, l'eix diagonal es financia amb un mecanisme de peatge a l'ombra, que vol dir que hi ha una concessionària que executa la carretera al seu cost i que posteriorment resarceix aquesta inversió, cobra directament del govern de la Generalitat en funció del trànsit que hi passa, i això ens obliga a disposar d'uns plurianuals d'unes previsions de despesa que van en el sumatori de diverses infraestructures de pagament diferit que tenim en marxa, més o menys fins al 2048, i amb alguns pics anuals de 800 milions d'euros. Això, com es pot suposar, amb un departament que té un pressupost d'uns 1.300 milions d'euros anuals, condiciona molt enormement la capacitat inversora i, per tant, condiciona la capacitat per estimular l'economia amb noves infraestructures. Malgrat tot, benvingut sigui aquest eix, arriba abans d'hora, ens en congratulem, sens dubte serà un molt bon servei en el territori, en els ciutadans i a les empreses del territori.